5 mites que et frenen amb la IA i la realitat que els desfà. Mite 1. La IA em substituirà la feina. La realitat. La IA substitueix tasques, no rols complets. Què pots fer? Llista 3 tasques repetitives i automatitza'n una aquesta setmana. Mite 2. Necessito ser programador o programadora per treure'n profit. La realitat. Guanya qui clarifica objectiu, context i límits. Què pots fer? Escriu els teus prompts amb esquema problema, minisolució, crida a l'acció. O amb abans, després i pont. Mite 3. La IA no és infal·lible. La realitat és que pot al·lucinar. Cal verificar i posar límits. Què pots fer? Abans de publicar, fer una checklist de 4 punts. Font, xifres, biaix i to. Mite 4. És massa tard per començar. La realitat. L'avantatge ve de la constància, no d'haver començat el primer. Què pots fer? Fer un ritual de 10 minuts al dia per practicar un sol cas d'ús. I mite 5. No puc usar la meva informació per privacitat. La realitat. Pots treballar amb dades mínimes, anònimes o exemples ficticis, amb regles clares. Què pots fer? Defineix un protocol, què entra, què no i com s'anonimitza. En resum, la IA no et substituirà. No cal ser programador. La IA no és infal·lible. Mai és tard per començar. Treballa amb dades fictícies. Quins d'aquests mites t'ha frenat més? Escriu de l'1 al 5 als comentaris i els desmuntem plegats.